al·lucino. I en quin moment has deixat d'estimar-me? Vull dir, va ser abans d'ahir? Va ser fa 2 setmanes? Va ser fa 3 anys? Bea, no he deixat d'estimar-te. Llavors? Doncs senzillament, simplement, que no és com era abans. Visca la simplicitat. Tot això no pot ser una sorpresa per tu, Bea. Portem malament massa temps. Mira, ho sento, però... M'ha costat molt, però... ja he pres la decisió. Quan et vagi bé passaré per casa a buscar la roba i el portàtil i les coses que em falten. És per l'adopció?